Sí. Parets de formigó que deixen passar la llum. Molsa deshidratada que no es deteriora fins al cap de 10 anys. O una pintura que copia a la perfecció les textures i les olors. Són alguns dels més de 5.000 materials innovadors que ofereix Materfat. El centre, gràcies a aquesta materioteca, permet a arquitectes, dissenyadors industrials o enginyers palpar la matèria prima amb la que treballaran. Alguna empresa que té una idea al cap i vol llançar un tipus de producte amb alguna funcionalitat determinada, ve a Mater per trobar el material idoni perquè aquest producte pugui arribar al mercat des d'un punt de vista totalment eficaç i eficient. Per al públic general, Materfat mostra el mateix edifici del Design Hub materials de construcció flexibles que reaccionen als canvis de temperatura i llum. El resultat, unes espectaculars façanes adaptades al medi. S'està provant de quina manera els nous materials, materials en memòria de forma, materials termoactius, materials fotoluminescents, poden donar valor afegit als productes i als projectes, sobretot al món de l'arquitectura. I amb el projecte Step Lux, Materfat, amb la col·laboració de l'Escola Elisava, ha desenvolupat un terra tècnic que permet transformar la pressió que exerceixen els vianants o vehicles al circulari en energia elèctrica.